El Capsa Music Festival és ja un clàssic de les festes de Sant Magí. Per segon any consecutiu, l'esdeveniment musical s'ha organitzat a l'Auditori Camp de Mar, escenari ideal per poder complir les normes sanitàries. Enguany, la programació està marcada per la presència femenina. Nosaltres sempre fem una combinació de grups, diguem-ne, locals i de grups de Tarragona, de la província, i també de grups de la resta del país, i fins i tot a vegades de més enllà, no? Sempre hi ha aquesta combinació, aquest any també, i a més aquest any sí que és veritat que podem remarcar, jo crec que amb cert orgull, que és un cartell molt femení, no? Tenim a Maruja Limón, que és un grup íntegrament femení, i tenim dues formacions amb cantant dona al capdavant. Per tant, la veritat és que estem molt contents també en aquest sentit. Sempre busquem un equilibri estilístic, no? Hi ha una miqueta de tot. Durant les més de 4 hores de concert es van poder escoltar diferents estils de música, des del soul, funk, el pop, rock i el flamenc. En total, 4 grups van passar per l'escenari, des del quintet femení Maruja Limón, el conjunt de pop de Manaco, Reina, el trio musical tarragoní Dos Wood i Nerea Bazar Trio. En aquest cas, presentava el seu nou disc. Es diu Soroll, és un disc que vam començar a presentar i just va venir la pandèmia i ens va tallar una mica el rotllo, diguéssim. Fem estil funk pop, fem temes nostres i bueno, esperem que la gent pugui gaudir molt de les cançons. I és el primer cop que toquem aquí i estem molt contents d'estar aquí, la veritat. I entre el públic, tarragonins, turistes i alguns fidels ja al festival. Una experiència nova perquè jo sóc d'Alacant i estem aquí gaudint de totes les activitats que s'estan fent ara a Tarragona. Són unes activitats que estan molt bé, aquest concert en concret, a veure si descobrim nous grups. En total, en aquest esdeveniment musical organitzat per l'Associació de Músics de Tarragona hi van assistir 700 persones.